El gat que buscava un nom, de Fumiko Takeshita i Naoko Machida, a cala infantil. Soc un gat sense nom. Ningú me n'adona mai cap. Quan era xicotet, la gent em deia gatet, i ara sols gat. Tots els gats de la ciutat tenen el seu nom. Aquest és el gat de la sabateria, es diu Leo. Em diuen així per la meua crinera de rei de la selva. Explica ben orgullós. El gat de la llibreria es diu Harry. Sembla que el seu nom ve d'un llibre famós sobre un jove que era mag. Aquest és el gat de la verduleria. Li diuen Pussa. Ara sóc gran, però quan era un cadell era molt xicotit. Diu amb una mica de vergonya. Aquest és el gat del restaurant del cantó. Es diu Fideu. I aquells dos gats són del forn de pa. Es diuen Rosquilleta i Nata. Aquesta és la gata de la cafeteria. No en té sols un, sinó dos noms. El venedor li diu senyora Moca, l'amo li diu Panela, i ella es respon per igual. Miau. Ella és Dharma, la gata del temple. Li agrada estar-se quieteta i pensar en silenci. Em fa un poc d'enveja. Vull un nom, li vaig dir a Dharma. Per què no el tries tu mateixa? No és tan difícil. Pots trobar un nom bonic, em va respondre. Així que vaig eixir a buscar el meu nom a la ciutat. Senyal, fletxa, carret, bicicleta, anunci, aparcament... Cap paraula bonica, no m'agraden. No trobo un nom per a mi. Hola, gordo, com estàs? Hola, pelusa, què fas? Fins i tot els gossos tenen el seu nom. Aquestes dàlies i margarides són precioses i també tenen nom. Però a mi sempre em diuen gat de carrer, gat ronyós, gat boig. I jo no em vull dir així. Fuix d'ací, vés-te'n! Aquests tampoc són noms per a mi. Aquesta pluja crec que no va parar. També plou així de fort al meu cor. Hola, tens fam? Escolto una veu molt dolça. I ol bé! Que ulls més bonics! Color verd llima, em va dir. Ara ho entenc tot. No necessite cap nom. El que de veritat necessite és algú que em cride. Apa, anem cap a casa, el llimó. I conte contat, conte acabat.